Hola, ¿Qué tal, Sara? ¿Cómo estás? bien. Jordi Amat, escritor y autor de libros como La confabulación de los irresponsables, que parla del proceso. Ara hi ha qui diu que Catalunya necessita un canvi. Hi ha altres que diu que Catalunya no canvia mai i si canvi és per pitjor. Tu què hi penses? Què penso del que passarà o què penso que voldria que passés jo? Si Catalunya necessita un canvi. A veure, jo el que considero, però això és una opinió, és que Catalunya travessa des de fa massa temps eh, un període d'inestabilitat política per molts motius que fa que la política no pugui jugar, no sigui un actor constructiu en la prosperitat del país i ara això, que vivim en un moment crític, es troba a faltar més que mai. És a dir, la política catalana fa molts anys va entrar en una deriva de la que no sap sortir i encara menys des del moment que la persecució penal contra el moviment independentista va portar a que gent estigués a la presó o que fos exiliada o fugís d'Espanya, no m'importa com vulguem dir-los, o que hi hagi tants processos judicials oberts, crec que això ha creat un nus que encara dificulta més la resolució d'un conflicte de baixa intensitat, perquè és fonamentalment institucional, però que ha tingut unes conseqüències paralitzadores per la vida política dels catalans. I com es pot canviar això? No, això naturalment no és fàcil, però a mi em sembla que a curt termini serà molt difícil, per desgràcia, i que una condició necessària seria que, com que la societat catalana, ara jo diria que no, però va arribar a uns nivells de tensió interna considerables i en parts bastant equitatives, jo crec que fins que els blocs no trobin la manera de treballar junts, difícilment es podrà sortir d'aquesta dinàmica perversa. I com es pot canviar aquest divisió en dos blocs? Bé, jo crec que amb coses bàsiques. Primer, entenent que sortosament, malgrat la tensió que es va produir, no es van produir danys irreparables, que va ser una acumulació de tensió política que quan va esclatar, en tot cas, va generar tristesa i incomoditat, però no morts. Aquest ha estat l'escenari traumàtic. Això sortosament no es va produir, malgrat que va haver-hi episodis on no era descartable que hi hagués un accident dramàtic que hagués fet molt més dura la dimensió del conflicte i, per tant, jo crec que hi ha diverses coses bàsiques i difícils que caldria fer. Un és un reconeixement honest de l'altre, després Amb dues parts? sí, el compromís de que els problemes es resolen en el marc legal vigent, perquè fora del marc només hi ha la força, i al mateix temps acceptant que el problema existeix, que és un problema que ara té una cara penal, però que hi ha una cara del problema que és una distribució del poder espanyol que és disfuncional. I ara per fer aquest canvi, ara al anar a votar el 14 de febrer, com es pot fer per fer existir un canvi d'aquest tipus? Jo crec que durant els últims 5 anys, com a mínim els 5 anys, la coalició governamental, que ha estat la formada
pel que avui és Junts i per Esquerra Republicana, s'ha demostrat que no ha aconseguit treballar unida, sinó més aviat al contrari, que hi ha hagut una tensió dins de les institucions que ha fet que moltes vegades s'acceleressin les decisions i, de fet, aquest accelerament ha degradat les pròpies institucions, d'acord? A mi se'm fa molt difícil pensar que la repetició d'aquesta fórmula de govern permeti sortir d'una dinàmica empobridora. Una altra cosa serà el que es podrà fer en funció dels resultats que els ciutadans decidim otorgar als nostres representants. Això depèn del vot majoritari. El que sí em sembla és que aquesta és una fórmula de coalició que s'ha demostrat inútil. I, per tant, a mi em sembla que un canvi d'actors en la governança del país és condició necessària per iniciar una nova etapa que diria que gairebé tots els actors polítics són conscients que és necessària. Moltes gràcies, Jordi Amat, escritor. Jo soc Sara Hoyrup, periodista de Dinamarca, especialitzat a Catalunya. Moltes gràcies. Gràcies, Sara.